sobretot és perdre la por, no? I tenir una oportunitat de posar en pràctica els coneixements, siguin els que siguin, sobre un escenari, no? I tocar més gent, no? Que a vegades tocar a la teva casa no és el mateix que interaccionar amb més músics, no? I és una oportunitat això, de gent que no està acostumada a tocar amb gent, perquè no té ni grup ni res, pues, que pugui pues, tocar alguns temes, versions moltes molt conegudes, no? de grups dels 60, 70, 80, i això és una oportunitat per tocar. La valoració de la JAM és bona, vull dir, trobo que, malgrat que sigui un dia que hi ha futbol, que el Barça s'està jugant la Lliga avui, trobo que hi ha una afluència de públic bastant bona i espero que duri. És una manera de soltar-se, jo vaig començar en una JAM a cantar, de la capsa més, o sigui, fa un any i mig o dos, ja no me'n recordo, però sí, la meva primera vegada de sortir a un escenari va ser la JAM i de dir, pues, anem a cantar, va. Sí, és un ambient agradable i vens aquí, passes l'estona, prens alguna coseta, surts el diumenge de tarda, que moltes vegades és d'estar al sofà, però no, vens aquí, passes una bona estona, xerles amb la gent i fas un riure. Puges a tocar amb qui sigui, et dona igual i com surti, d'igual. No surprise, no mystery.